Són imatges de l'agost de 2018. Sense saber-ho, Pablo Milanés oferia el seu darrer concert a Mallorca. El cantautor cubà va omplir el santuari de Montición a Porreres amb la seva veu profunda i tendra, que entonava versos en defensa dels oprimits i d'amor a la llibertat. Un equip d'Ivetres Notícies va poder parlar amb ell. No, la isla es preciosa, imagina't, yo soy isleño. Entonces me siento aquí en mi casa. Y es muy linda, es preciosa, la gente es muy linda. Un concert que va ser possible gràcies a l'empenta del promotor musical Toni Rubio, que ja el coneixia des de finals dels anys 90. Era un tio molt optimista, era molt alegre, tenia molt mala lletra a vegades, i era un gran conversador. Les cançons que ha fet totes són de qualitat. Tenia un gran cap i sabia escriure molt bé. Pablo Milanés va impulsar el moviment de la Nueva Trova. Juntament amb Silvio Rodríguez i Noel Nicola va posar veu a la revolució cubana. Versos crítics i compromesos convivien amb lletres d'amor que s'han convertit en himnes. Eternamente, Yolanda. Unes líriques, les de Milanés, que també connectaren amb altres cantautors en llengua espanyola, com Serrat, Sabina, Ana Belén o Víctor Manuel. De fet, feia uns anys que vivia a Madrid, on rebia tractament per una malaltia oncohematològica que patia des de feia dècades. Per una complicació va haver d'ingressar a l'hospital, però aquesta matinada la seva veu s'ha apagat. Per sempre quedaran les seves cançons, els seus versos i la seva sensibilitat.